Últimament estic focalitzada en conceptes com la construcció i deconstrucció de les identitats, els arquetips, reconfiguració d'arquetips i rols, el joc de gèneres, exploració de les contradiccions que tenim, sobretot allunyar-nos del que és les simplificacions imposades o autoimposades i el tema de fugir del que la frontera, intentar trencar les fronteres, la dissolució de la frontera, per tant, per conèixer-nos, conèixer una mica els nostres límits i intentar superar-los. A nivell formal estic treballant també en vídeo i en instal·lacions fotogràfiques, si es dona el cas. Crec que darrere de qualsevol treball artístic, la filosofia que hi ha de servir per mirar diferent, per plantejar certes problemàtiques, per reforçar certs arguments, consolidar certes idees o qüestionar-les. Sí, l'art ha de ser crític, però és com una qualitat que ja té inherent, el fet de ser transgressor, sacsejador, d'aprofundir. Crec que ha de ser crític amb la societat, però també amb nosaltres mateixos, i ha de fugir del que és l'oportunisme polític i també del políticament correcte, que només fa que empobrir l'expressió. Crec que a Barcelona hi ha poc mercat de l'art, és bastant precari, crec que falten compradors, falta col·leccionisme públic, privat. La crisi també va afavorir que tot això ho va agreujar bastant. Les galeries sí que s'han intentat reinventar com a laboratoris de creació, però no deixa de ser difícil per a elles també. També és veritat que l'art contemporani sempre ha estat de minories i és una qüestió com d'educació i de cultura que tingui un altre paper més rellevant. I també qui té poder adquisitiu sembla que li interessa més propostes més experiencials. Demanaria que compressin art per a les seves col·leccions, que produïssin projectes de llarg recorregut, promoguessin i produïssin, i que busquéssim la manera de recuperar la projecció internacional, que està com a molt perduda, i en definitiva seria producció i projecció.